Més d'una cinquantena d'estants van omplir la fira de l'oli i l'espàrrec de Godall aquest cap de setmana, una cita que va néixer amb l'objectiu de promocionar l'oli del territori i amb especial atenció al que es produeix sota l'etiqueta de la D.O. Paigebre Montsià. Aquesta era l'onzena edició que va ser inaugurada pel diputat de Convergència al Parlament, Josep Bombeí. La banda municipal i la gent del poble van ser els principals testimonis de la tallada de la cinta que va obrir un recinte que també contenia altres productes a banda de l'oli de fet, les mestresses de casa d'aquest municipi no van parar durant tota la jornada de fer truites amb espàrrecs, unes delícies que es van donar a tots els visitants i que durant el cap de setmana es van avaluar en el mític concurs de truites. Aquest era un dels actes amb més seguiment que organitza la Fira any rere any.